famílies! Ja teniu els vostres cavalls preparats? Mireu! Sonen bé, Doncs ara ens posarem una cua de cavall, podeu agafar un mocador i us l'enganxeu així, aquí, al pantaló, i ja tenim el cavall, aquest és el coll del cavall, veieu? El cavaller, que seria jo, o en aquest cas vosaltres, i la cua del cavall, sí? I llavors el cavall podrà fer per tot l'espai, vale? Molt bé. I ara us vull ensenyar una cançó que parla d'uns cavalls, vale? Us l'ensenyo, vale? I després la fem. Va, us ensenyo la primera estrofa. Sí? Vinga. Diu: cloc, clic, cloc, fa el meu cavall negre. I va a poc, vale? Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall negre. Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall blanc. Cloc, clic, cloc, galopa i galopa. Ara va més ràpid. Cloc, clic, cloc, i salta i stop. I es queda parat. Vale? Sí? Voleu que provem aquest trosset amb els nostres cavalls? Vinga, doncs, anem a provar aquest trosset amb els nostres cavalls nous de trincar. Sí? Vinga, Teniu les vostres cues, Som-hi! Per tot l'espai, vale? Canteu amb mi? Vinga. Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall negre. Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall blanc. Cloc, clic, cloc, galopa i galopa. Cloc, clic, cloc, i salta i stop. I es queda parat el cavall. Què us sembla aquest trosset, sí? Aneu escoltant que al cavall li passaran més coses, Vinga, som-hi, comencem molt a poc. Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall negre. Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall blanc. Més ràpid. Cloc, clic, cloc, galopa i galopa. Cloc, clic, cloc, i salta i stop. I sabeu per què ha parat el cavall? Doncs perquè al davant ha trobat un riu. I què fa el cavall quan troba un riu? Doncs beu aigua. Com ho fan els cavalls per beure aigua? A veure. Baixen el cap, oi? Doncs el nostre cavall beu aigua i fa gluc, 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 fa el meu cavall negre. Gluc, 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 fa el meu cavall blanc. Gluc, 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 quan para beure aigua. Gluc, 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 se la beu i endavant. I continua. Però abans de continuar, fa un crit de cavall. Com és el crit del cavall? A veure que no us sento. Exacte, un renill fa. A veure vosaltres. Molt bé, i continua. Ara una miqueta més ràpid, vale? Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall negre. Cloc, clic, cloc, fa el meu cavall blanc. Ara cap a la torna. Cloc, clic, cloc, galopa i galopa. Cloc, clic, cloc, i salta i stop. I ara sabeu per què s'ha parat el meu cavall? Doncs perquè el terra està ple de bassals. I al meu cavall li encanta saltar bassals. I fa xap, xip, xap, fa el meu cavall negre. Però com salteu bassals, vosaltres? Xap, xip, xap, fa el meu cavall blanc. Vinga, ben alt. Xap, xip, que esquitxi molt. Fa el meu cavall negre. Xap, xip, xap, fa el meu cavall blanc. Xap, xip, xap, quan salta els bassals. Xap, xip, xap, i salta i stop. I ara para. I sabeu per què ha parat el cavall? Doncs perquè li ha agafat molta soneta. Està molt cansat.
i fa cloc, clic, cloc, fa el meu cavall negre, cloc, clic, cloc, fa el meu cavall blanc, cloc, clic, cloc, i fa volar, cloc, clic, cloc, i s'ageu i viu. Bona nit. I s'estira a dormir. Què us ha semblat aquesta cançó del cavall? Com la veieu? La practicareu molt a casa? Fareu molt al cavall? Segur que sí. Una abraçada. Vinga, família! Adeu!